Píndoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics d'Acicom i participants en la jornada. Vos parle des de Sant Antoni de Calonge, a la comarca del Baix Empordà, on he vingut a fer tallers de doblatge i de ràdio a diverses escoles i instituts. Des de Píndoles pel Valencià tractem d'il·luminar una miqueta el fosc panorama que tenim a casa nostra, sobretot pel que fa a la falta de consciència lingüística, que és sempre una consciència d'alliberament personal, individual i col·lectiu. I aprofitem per a denunciar els impostors lingüístics que ens governen. Píndoles pel Valencià és un espai radiofònic miscel·lani setmanal que s'emet dins del programa València Clara i Transparent i que compta amb la col·laboració de Júlia Sorlí i Bravo, la veu de l'Anx i de Xinxan a la televisió valenciana. A més de parlar de qüestions lingüístiques estricto sensu, com ara fonètica, ortografia, morfosintaxi, aspectes lèxics i semàntics, l'espai també comenta assumptes de sociolingüística, de política lingüística i de lingüística comparada. I tot això tractem de fer-ho dins d'una certa actualitat periodística d'acord amb els esdeveniments més importants o significatius de la setmana. Per cert, si voleu eixamplar la vostra consciència lingüística i, a més, ajudar a decidir el premi del públic, podeu entrar al canal de YouTube del festival Tirant Avant Bon Dia Alumnat Audiovisual amb més de 250 produccions de centres educatius d'arreu dels països catalans i pensat, sobretot, per a fomentar les persones creadores i no únicament consumidores de produccions audiovisuals i sonores. D'ací també eixiran enguany, entre altres, el Premi Acicom, el Premi València Clara i Transparent o els Premis Camacuc, Cent Destellers, Tirant de Veu i Lingua Pax Internacional, justament aquest darrer creat per a fomentar la consciència i la diversitat lingüística. Un recordatori més. Diumenge vinent, 9 de juny, són les eleccions al Parlament Europeu, en les quals, si tu no hi votes, altres decidiran per tu. I ja ho sabeu, salut i bona setmana. Ah, i preneu-vos de tant en tant... Píndoles pel València, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.